Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. L'Auditori Joan Cererols ha acollit la primera de les tres jornades socioeducatives per la inclusió al Baix Llobregat organitzat per l'Associació de Persones amb Capacitats Diverses, SESCAT, l'Ajuntament de Martorell i l'Associació Catalana de Psicopedagogia i Orientació Educativa i Professional, ACPO. Des de Martorell es promou aquesta iniciativa que compta amb la col·laboració de diferents entitats i agents implicats en l'educació i la inclusió, i que té com a objectiu principal promoure un entorn educatiu més inclusiu i acollidor, donar visibilitat a la inclusió i diversitat i donar a conèixer les propostes i serveis disponibles per a la inclusió, no només a Martorell, sinó també als municipis dels voltants, en una àmplia àrea del Baix Llobregat i de totes les edats. Tota la població, des de 0 anys fins a la gent gran, que també hi ha una taula que parla de la inclusió de gent gran, com s'han inclòs en el seu procés de vida. Cristina Sanz, directora de l'EAP de Martorell, ha compartit la visió de la inclusió en l'actualitat respecte al passat, valorant positivament aquest canvi de respecte i visibilitat. Veus que evoluciona i que evoluciona millor. Això sí, ha destacat que els recursos continuen sent insuficients i no tan sols els econòmics. Hi ha recursos socials que fan falta. Parlem nosaltres a l'EAP, estem més amb una banda escolar, però si parlem de tota la societat, hi ha un moment que l'alumnat se'ns en va, entra en edat adulta i falten molts recursos. Diria que falten encara més fora de l'etapa de l'escolar. També han estat presents, entre d'altres, l'alcalde Xavier Fonollosa, regidores del consistori, el conseller d'Educació del Baix Llobregat, Just Fusalba, la directora general d'Educació Inclusiva, Laia Aso Ministral, o figures de l'esport com el paralímpic de tenis taula Jordi Morales o el compositor Martí Batallà. Les properes jornades seran el dijous 26 d'octubre i 2 de novembre. Aquest últim es parlarà dels serveis amb els que compta el nostre municipi. Tots es faran, com avui, al Centre Cultural.